I ara, representant el sindicat d'estudiants Sí, dels gràcies. Països Catalans. Adrià. Molt bé, sí, gràcies, president. Grups parlamentaris, organitzacions així presentes, junt a la nostra mesa de la comissió. Des del Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans valorem positivament la petició de compareixença del nostre sindicat i agraïm, per tant, al Parlament de Catalunya la seva voluntat d'escoltar a aquelles que vivim i compartim espais en la realitat més propera als nuclis estudiantils d'ensenyament superior. Sabem que escoltar és tan sols un mínim i un punt d'inici de trobada. Esperem i exigim que aquesta voluntat no es quede tan sols en escoltar, sinó que aquesta s'eixample per aturar, capgirar i qüestionar determinades i determinants polítiques envers la universitat pública, la formació professional i el sistema educatiu públic en general. És cert que dignifica aquest Parlament el requeriment de la presència d'organitzacions com les nostres per tal de planificar i estudiar polítiques d'un àmbit determinat, en aquest cas sobre joventut. Així doncs, considerem imprescindible que el Parlament tinga la mateixa consideració, sensibilitat i empatia sincera i sincera amb els moviments socials, que arreu del territori treballen i lluiten des de la base i des de la realitat per uns serveis públics de qualitat i sense essència de lucre. La meva veu prové de la Universitat de València, en la qual estudie. Alhora prové de l'Autònoma i de la Universitat de Girona, de la Rovira Virgili i de la d'Alacant, de la Jaume I i de la Universitat de Lleida, de la de Barcelona i de la de Vic, de la Pompeu Fabra i de la de les Illes Balears, de la de Perpinyà, de les Politècniques de València i de Barcelona, dels instituts i escoles on s'imparteixen classes de formació professional arreu dels països catalans. També de les assemblees de facultat i d'universitat, dels sindicats de base i de treball diari i de la resta d'organitzacions que conformem l'esquerra independentista. La meva intervenció es dividirà en tres parts. Una serà la deriva dels últims anys de l'ensenyament, altra és l'organització de la defensa, el moviment estudiantil, i altra seria de la protesta a la proposta, el nostre model d'universitat pel qual lluitem. Hem estat cridades així per parlar de l'accés de les joves a les universitats i a la formació professional. I és aquí on la paraula accés pren protagonisme alhora que es converteix en desig més que en realitat, al ser aquest accés a l'ensenyament superior cada cop més limitat i restringit. Les estudiants paguen per cada curs en una universitat pública de l'estat espanyol una quantitat molt més elevada que la majoria de països de la Unió Europea, de la part occidental. Aquesta situació s'agreuja al Principat, on trobem els preus de matriculació més alts de l'Estat, en tant que s'aplica sistemàticament, com hem dit prèviament, l'increment més superior de preus en l'interval permès pel govern. Per entendre la situació actual de restriccions i privacions hem de remuntar-nos anys enrere. A finals dels 90 trobem les primeres propostes realitzades en espais de debat al si de la Unió Europea, que ja apuntaven cap a la creació de diverses traves per impedir l'accés a l'ensenyament superior, el qual consideraven democratitzat en excés. Amb aquest esperit, l'any 1995 neix l'Organització Mundial del Comerç i es firma l'Acord General de Comerç de Serveis, on es persegueix deliberadament la liberalització comercial de l'educació. El que deia Rosa Luxemburg sintetitza aquesta deriva que hem portat a l'ensenyament i deia que el sistema capitalista necessita de la seva constant expansió per a garantir la seva supervivència, a costa de les àrees on la producció no s'organitza d'acord amb els seus propis paràmetres. Caldrà també remuntar-nos al procés d'adaptació a l'espai europeu d'ensenyament superior, l'anomenat Pla Bologna. En aquell moment, la societat ja va veure com les estudiants van mostrar el nostre rebuig, eixint al carrer nombroses vegades i fent combatives llargues vagues. Més tard, ja l'any 2008, vam assistir al disseny de l'Estratègia Universitat 2015, el qual va erigir-se com l'últim setge a l'educació pública dels països catalans. I passat el temps, com es sol dir, el temps ens ha donat la raó, que el que diem no era en va i dia a dia es comprova en qualsevol aula, parlant amb qualsevol professor, en administració, i la participació dels polítics, dels partits polítics, molts d'ací presents que han estat a governs, han estat els culpables. Veiem amb escepticisme la preocupació sobtada de certs grups parlamentaris per la impossibilitat d'accés cada vegada més acusada. L'elitització de la universitat és ja una realitat. El moviment estudiantil no porta aquests anys de crisi ni tampoc des de l'any 2000, sinó que porta dècades avisant que això succeiria. No és fruit d'una manca de liquiditat de les arques públiques, sinó, com ja hem dit, estos fets ja estaven escrits en tractats i documents europeus, també estatals, i des de fa temps.
Estem, doncs, en el procés de desmantellament de la universitat pública i del sistema educatiu públic en general, un procés sense precedents. Provoca desconfiança aquest procés de mercantilització. L'onada de l'eixamplament d'allò mercantil i allò econòmic ha assolit ja a l'ensenyament. No podem tolerar l'enriquiment d'uns pocs dia rere dia a base d'oprimir a uns tants, a les classes populars del nostre país. La feblesa de rectorats i la via lliure per al mercat ens han dut a l'abisme en el qual avui ens trobem. El canvi de plans d'estudi, com de l'adaptació a l'espai europeu d'ensenyament superior i les modificacions del sistema de preus de crèdit, ha encarit els preus d'aquests entre el 69, com s'ha dit, 69% i el 291% del preu dels estudis en costos reals, així com els costos d'implantació del Pla Bologna també han representat un increment de costos del 10%. Cal garantir, per tant, l'accés a les universitats, augmentar les partides de beques generals, crear i impulsar fons propis de beques a les universitats. Cal exigir el deute històric que tenen les administracions públiques amb les universitats. Més enllà de números, de gràfics, cal buscar l'arrel del problema. La mercantilització, l'elitització, la inaccessibilitat són tan sols una part de l'engranatge. Alhora que trobem en les institucions els botxins del capital, els executors de l'ensenyament superior públic del país, executors còmplices i necessaris per eixamplar la misèria. Amb tota aquesta situació exposada, verdadera i crua realitat, el moviment estudiantil no ha estat sinó fidel a la història. I així s'ha organitzat de manera autònoma contra polítiques dilapidàries i decisions unilaterals. Polítiques i decisions que han estat cuinades ben lluny de la universitat i impulsades d'esquenes a la veu i el vot de les estudiants i de les treballadores del sistema públic d'ensenyament. Les estudiants prenem com una obligació defensar el sistema públic d'ensenyament, com un dret organitzar-nos enfront de la inoperància i la inacció de rectorats i direccions universitàries i de formació professional. I així com una necessitat formar-se, rebel·lar-se i dinamitzar-se davant la despolitització de la universitat i la manipulació al voltant dels atacs directes i premeditats cap a l'ensenyament superior. A les aules, als passadissos, a les facultats, a les universitats, als edificis departamentals, als instituts, a les escoles de formació professional d'arreu del país i en cada nucli estudiantil s'ha encetat un contrapoder necessari i diari, les assemblees de base, on conflueixen estudiants, treballadors d'administració, de serveis i de professorat. Volem fugir de la passivitat, del silenci còmplice que necessiteu per desmembrar el concepte d'ensenyament públic. I volem tornar així a la universitat el que és propi d'ella, la formació, la crítica i la voluntat transformadora. Aquestes assemblees impulsades pel moviment estudiantil enalteixen la desobediència mentre que les polítiques agressives continuen, mentre hi hagi una sola estudiant que no pugui entrar a la universitat per motius econòmics, mentre una professora no pugui encetar un treball d'investigació per manca d'inversió, mentre es reduïsca la qualitat de l'ensenyament en una classe massificada, mentre perille l'estància d'un estudiant degut a que no li han concedit una beca, mentre professores interines siguen acomiadades, mentre no tinguem un ensenyament superior, públic, inclusiu, de qualitat i sense limitacions del seu desenvolupament per motius econòmics. Assenyalem els culpables i assenyalem-los bé. No tenen respecte ni empatia per les estudiants, ni per les treballadores de la universitat i de la formació professional. Deia Malcolm X que l'educació és el nostre passaport cap al futur, ja que el demà pertany a aquells que avui es preparen per a ell. Portem massa temps i molts anys amb aquesta crisi i molts més des que començaren les hostilitats cap a la universitat. Anys i anys de menyspreu i de desprestigi a la formació professional i els assegure que els nostres somnis segueixin intactes. El nostre pas cada dia no és sinó la lluita pel nostre futur. La nostra voluntat de camí no és altra que ser-hi i estar-hi en l'estudi i en la lluita per defensar allò que ens pertoca com a joves, com a estudiants i com a treballadores. El nostre passaport cap al futur el tenim, malgrat les ingerències de subjectes oscurs, malgrat els silencis, malgrat la submissió contínua i malgrat la voluntat d'uns pocs de manar sobre uns molts. El tenim perquè sabem que la unitat popular dona fruits, perquè sabem que són moltes més de les que diuen i volen i perquè la lluita ens dona el que el poder ens pren. Parlaven d'ingerències en la universitat i en la formació professional. Doncs bé, a continuació detallaré els agents externs que es posen al costat dels culpables d'allunyar el dret i la necessitat de l'ensenyament superior a les classes populars i humils dels països catalans. Des que començava la crisi, fins i tot abans, la repressió ha estat present i les forces de seguretat s'han preocupat en fer palesa la màxima de on hi ha lluita hi ha repressió. Aquesta repressió ha estat present a instituts i a universitat. Els Mossos d'Esquadra, així com la Policia Nacional a la resta de països catalans, han sigut els encarregats de fer apagar la discrepància. Han sigut les titelles dirigides cap a les estudiants, que qüestionen les decisions hostils i llunyanes. És rellevant dir que aquesta voluntat d'anul·lar l'esperit crític, la mobilització i la rebel·lia no han aconseguit l'objectiu
l'objectiu d'aquesta, objectiu el qual era la desmobilització i consolidar la cultura de la por. El que ha passat ha estat més bé al contrari. La solidaritat ha unit a persones, a moviments socials i a pobles. La solidaritat ha teixit xarxes arreu del país i aquesta ha sigut transversal, popular i de base. La repressió policial és resposta a l'auge de tot tipus de mobilitzacions, d'autoorganització i, sobretot, és resposta a la pèrdua de credibilitat i influència del sistema. La resposta ha sigut repressió, repressió i més repressió. Repressió en forma de detencions posteriors a les convocatòries. Repressió en forma de violència policial, física i verbal. Al cap i a la fi, repressió de tot tipus per evitar un estudiantat organitzatiu, actiu, participatiu, crític i anticapitalista. Organitzat, volia dir, perdó. I junt a la diàspora de la por mitjançant la repressió trobem una contínua ingerència d'organitzacions jeràrquiques i amb interessos llunyans de la quotidianitat de la universitat. Un sindicalisme, ja siga de l'àmbit estudiantil, de professorat o d'administratiu, que ha estat actor passiu del desmantellament de l'ensenyament superior públic. Sindicats fantasma, sense moviment, desarrelats del moviment social que representa l'estudiantil i amb un discurs indefinit que tenen per objectiu paralitzar el moviment estudiantil de base de cada nucli estudiantil. Un factor indispensable per a la limitació de la força de la unitat estudiantil és el paper que juguen els mitjans de comunicació de masses. Aquests conformen un poder distorsionador de la realitat, vital per legitimar les hostilitats cap a l'ensenyament superior i cap a la resta de serveis públics. Dignes i justes revoltes minimitzades a la pura anècdota, una contínua criminalització mesurada de les estudiants, banalització del discurs estudiantil i les seues reivindicacions, i com no, i com he dit, com una eina del sistema per assegurar la cultura de la por i tindre un poble confós, desmoralitzat i agenollat. L'últim factor, i no per això menys important o menys corrosiu, és la presència feixista a la universitat. En primer lloc, trobem organitzacions pseudosindicals feixistes que enalteixen l'anticientifisme en forma de xenofòbia, homofòbia i feixisme pur i dur, el de tota la vida. Aquest factor ha estat present sempre i més encara en temps d'urgència com aquests. La feblesa de les direccions universitàries davant la presència d'aquests els deixa camí lliure per fer i per ser, i així disfressar-se per entrar en el moviment estudiantil. L'impunitat continuada de la que han gaudit els missatges d'intolerància són un problema per a tota societat democràtica. Si no s'aturen, si no es denuncien, si no es condemnen, es passa a ser còmplices. El silenci aquí no és com el silenci, aquell del silenci administratiu que sempre afavoreix el ciutadà. Aquest silenci significa deixar la mà estesa a l'amplificació del feixisme, ni un pam de terra. Des d'ací fem arribar la nostra empenta als moviments socials i a les lluites justes i dignes d'arreu dels països catalans i de la resta de pobles germans com Euskal Herria, com Galícia, com Andalusia, com Aragó, com Castella. Empenta per plantar cara a aquests agents externs que compartim. Empenta per continuar creant i construint contrapoder, per enfrontar-se a la repressió que patim i patirem i per no trair la història i fer-la pensar. Necessària és la complicitat entre professorat, administració i estudiantat. Sols així assegurem una unitat de lluita i d'intervenció davant allò que ens ve imposat. D'igual manera, trobem com un exemple l'Assemblea de Docents de les Illes Balears i Pitiüses, un verdader exemple cap a la vaga indefinida. Aleshores, ara passarem de la proposta justa a la proposta imprescindible. Des del Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans apostem per una formació professional, adaptada al territori, que forme treballadores capaces de gestionar els seus propis recursos i que s'advoque per l'autosuficiència i la cooperació. La precarització que avui governa no ha de ser sinó el model a rebutjar. Pràctiques pròpies, conformades en l'economia local i propera. Impulsar el criteri de les treballadores a l'hora d'apostar per models de gestió sostenibles, cooperatius, arrelats al territori i dignes. La universitat com a nucli crític de la societat, des d'on naixen les idees i des d'on s'impulsen les tendències de canvi. Cal que siga una eina per a i de les estudiants. Arreu dels països catalans, les estudiants han demostrat la seva capacitat per crear i construir poder popular, ocupar i crear espais autogestionats lliures de traves econòmiques i legals. Espais destinats a desenvolupar la seva formació crítica i eixamplar des d'una òptica transformadora la seva capacitat. Els mateixos espais que han estat degradats per la universitat o rebutjats per empresaris per als que el lucre no els ha estat suficient. Volem un ensenyament superior on la política no cause ni por ni rebuig, on la política no recorde a voltors, ni gàngsters, ni corps. Qui arracona la política delimitant la seva influència pretén assegurar el camí lliure a la injustícia i a la cobdícia. D'igual forma que la política, la cultura, ha d'estar present i ha de ser el motor per a ser lliures. Un país mai no serà lliure si no ho és la seva gent, deia la cançó. Doncs afegiria que un país no serà lliure si no es basteix de la cultura per ser conscients que estem empresonats, com a poble i com a persones.
Els centres d'ensenyament no poden ser obstacles per a la democratització del coneixement, sinó garant d'aquest. Cultura propera i a l'abast de tot el país, ni limitació de l'accés de coneixement ni manuals com a béns de luxe. El model actual d'ensenyament superior ha de saber diferenciar i delimitar la formació professional i la universitat, camins que difereixen en l'objectiu però no es troben supeditades una a l'altra. L'ensenyament superior ha de ser crític, inclusiu, transformador, independent, d'ahir la importància de reclamar els deutes històrics i fugir dels préstecs bancaris, on els docents ensenyen a pensar i llegir i no pas a creure. Necessitem i reclamem una universitat que responga a les demandes dels estudiants, una universitat que creixi amb la participació d'aquestes i de la resta de personal universitari, professorat i personal administratiu, una universitat plantejada envers les necessitats socials del nostre país i que no romanga dominada per aquells que la volen com una màquina de fer diners. No volem que es mercantilitzi el nostre coneixement, que s'ignoren les nostres necessitats o que s'obvien les nostres potencialitats. Apostem per la creació d'un model nou educatiu, un model educatiu que contemple els estudiants com a subjecte actiu dins del procés, sense marginació d'aquestes ni menyspreu per una incerta immaduresa, i així decidir com volem rebre l'ensenyament. Gràcies. Molt bé. Gràcies a tots quatre.